A l'aula habilitada amb ordinador hi haurà personal de l'Ajuntament que et podrà ajudar a obtindre el teu certificat digital, tan necessari avui en dia. Aquest certificat digital serveix perquè et pugues relacionar amb totes les administracions públiques des de la teua casa, sense desplaçaments ni esperes. Només encenent el teu ordinador tindràs accés a totes les teues dades tributàries, la teua vida laboral, prestacions, i realitzaràs qualsevol tràmit que et siga necessari. Si tingueres qualsevol problema amb l'accés digital o amb els teus tràmits, des del propi aula i en horari d'obertura al públic, el personal t'ajudarà i assessorarà a solucionar aquestes dificultats. Una vegada aprengues a relacionar-te amb l'administració a través del certificat digital, comprovaràs que tot són avantatges. Major agilitat, estalvi econòmic i de temps, llibertat horària, seguretat en les comunicacions. Acosta't i digitalitza't!